Soc el Jordi Matas, professor d'universitat i pare de l'Escola Sagrada Família. Soc, per encàrrec del Parlament de Catalunya, el president de la Sindicatura Electoral del referèndum d'autodeterminació de l'1 d'octubre. La Fiscalia de l'Estat ens demana 2 anys i 9 mesos de presó. Ens acusen d'usurpar unes funcions que teníem legalment assignades i que ningú més les podia exercir. I ens acusen de desobediència, malgrat que vam renunciar quan ens ho va exigir el Tribunal Constitucional. Aquesta tarda hem conegut la primera petició de pena concreta a persones implicades en la preparació del referèndum. Els meus fills em diuen: "Pare, a la tele expliquen que aniràs a la presó. Que has fet alguna cosa dolenta?" Estem enmig d'una repressió i d'una farsa judicial. Milers de professors i de politòlegs de tot el món demanen que la Fiscalia arxivi la causa. Fer un referèndum i posar urnes no és cap delicte. Malgrat tot, ho tornaria a fer.